Les persones seran... De, de la part, de, la part de, de, de la part de Madrid, de la part de la Enya, són polítics eh, que des desconeixen el que és el coratge. Vull en política, quan hi ha moments com ara de tensió, s'ha de tenir cert coratge. Una mica el que fa fe Alex fer el Gran, no? Doncs de vegades cop d'espàs i trencar el nus. Eh? Per què no es fa això? Aquí el que cal... És, per exemple, de part de Madrid, i quan dic Madrid em refereixo al símbol de la... De la no, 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 res contra els madrilenys, evidentment, és fer un programa seductor. Jo no li puc dir a una persona que vull que es quedi pels interessos que siguin. Jo no li puc dir... Ets un imbècil. Queda't. Vull dir, et necessito, t'estimo, vine amb mi, treballem junts, tinc aquests projectes per anar junts... Dir, i aquí, amb resultes de tot això, i amb això acabo, és que Catalunya, millor o pitjor, enganyats o no enganyats, clar, si sentim la premsa de Madrid, eh, hi ha un projecte il·lusionant, engrescador, de cert canvi de paradigma, si més no. A Madrid no tenen cap. A Madrid no tenen cap. Jo ara he estat aquests dies a Madrid, i Madrid és una ciutat eh, amb depressió. Perquè, clar, Madrid és el símbol de tot el poder, de tot el poder PP, la, la de les Espanyes més essencialistes mi, que i alguns, cutres. No? Ha tingut alguns revesos públics, diguem-ne, al no. llarg bueno, un raver, mesos, un raver, diguem que... no, bueno, Un rebe, no, és, no, alguns no. Un rosari. Un rosari, tot de vegades això es passa com les, les jugades, no? quan la loteria ve negra, vull dir, totes les boles negres i no hi ha forma, no hi ha forma d'endreçar-ho, no? però ells consideren que és la cosa en certa forma la cosa més normal del món, clar. Vull dir, és que una de, la, una de les quatre pinacoteques més importants d'Europa de, de, és el Museu del Prado. Ha perdut un 23% de visitants. Vull dir, però, això no depèn d'un règim el polític, calza, vull dir, el vull, vull dir el, el valor de la pinacoteca no altres, depèn d'un règim polític, en molts d'altres àmbits. Vull dir, Deia... no, però dir que és una cosa que és emblemàtica, sí, sí, no? Sí, sí. Evident.